Deus. Bem, continuem a estar a constar em aulas últimas, últimas actuacions de la nit. Ara, tot seguit, tindrem la gent de la Nota. La Nota Teatre és una companyia de teatre que ja s'ha format aquí. Aquest any van estrenar el seu primer espectacle, la Cosa Broadway, que el van portar a Barcelona amb èxit. Ara estarà aquí a l'Atlàntia, el van portar a Barcelona, i ara ens porten aquí dues cançons clàssiques dels musicals, que són Summer Time i Mid Show Pop. Posaran per seguir cantant-les, ara s'estan preparant, i després tindrem ja una altra manera de les actuacions, que serà la Rubriques Van. Les Rubriques tancarem molt més tard. Els Rubriques Van, llavors hi ha actuacions rúbriques que s'han inventat fins que com que les escales que van allargar més o menys per aquí, llavors l'escenari també va allargar. Les Rubriques volen, doncs anirem allargant tant per aquí. Oi, oi, mare. Wow!